la nit de l'esport. A la 18a edició de la nit de l'esport del Solsonès. Fan un reconeixement públic a la trajectòria de tots els i les esportistes que han destacat dins les seves especialitats durant la temporada anterior. Tal com s'ha demostrat els darrers anys, un dels principals objectius comuns del Consell Comarcal del Solsonès i l'Ajuntament de Solsona i el Consell Esportiu del Solsonès és impulsar i promocionar l'identitat de la comarca. En aquest sentit, el món de l'esport té un paper destacat a la nostra societat, tant pel foment entre la ciutadania dels beneficis associats a la pràctica esportiva com per la cohesió social i la projecció exterior. També volem fer esment de les entitats, clubs i esportistes que avui no pujaran a l'escenari però que amb el seu esforç del dia a dia fan que l'esport del Solsonès tingui un nivell elevadíssim i sigui reconegut arreu de Catalunya i a nivell internacional. Rebin des d'aquí la nostra enhorabona per la tasca que estan duent a terme i que també els honora. Els criteris que han seguit i consensuat per totes les entitats de la comarca per reconèixer els millors esportistes del Solsonès han estat els següents.
És necessari estar empadronat en algun del municipi del Solsonès o bé participar representant a una entitat esportiva de la comarca. Cal haver assolit el podi a partir del Campionat de Catalunya. També s'ha d'aconseguir la primera posició o l'ascens de categoria en equips federats. Les categories que seran distingides aquesta nit són esport escolar, equips federats, reconeixement a la trajectòria esportiva a nivell individual i esport individual d'alt nivell. Comencem doncs l'acte amb la categoria d'esport escolar. Enguany hi ha 3 centres guardonats. Comencem per l'Espaigua. En Marc Ariza va obtenir la medalla de bronze a la final de papalló, a la final nacional de natació en la modalitat de 100 metres papallona en categoria cadet masculí. Demanem que posi a l'escenari en Marc Ariza Jordán, acompanyat de la Claustre Frutats i del Pau Vilà, d'Espaigua, i de l'il·lustríssim senyor David Rodríguez, alcalde de Solsona, per fer l'entrega dels reconeixements. Seguim, doncs, amb l'Institut Francesc Ribalta. L'escola rep distinció per esportistes que han sobresortit amb els seus resultats en 2 modalitats. D'una banda, la Maria Berniol Rey va obtenir la medalla de plata de la final nacional de tenis taula individual de la categoria cadet femení. I d'altra banda, les integrants de l'equip infantil femení, Abril Altarriba Solà, Núria Gilibets Fernández i la Júlia Sandoval, que van obtenir el bronze a la final nacional de cross per equips de la categoria infantil femení. Demanem que pugi a l'escenari les esportistes Maria Berniol Rey, l'Abril Altarriba Solà, Núria Gilibets Fernández i la Júlia Sandoval Arita, acompanyades del senyor Eugeni Berniol en representació de l'Institut Francesc Ribalta, per fer l'entrega del reconeixement, també del senyor Albert Bajona. Escola Setelsis. Aquesta escola té tot un seguit de nois i noies premiats en les següents esports i modalitats. Final de cross, medalla de plata en les categories a la B masculí i femení per equips. Demanem que pugi a l'escenari les esportistes Andreu Guilanyà Carrasco, Raül Espuga Montaner, David Estany Corbero, Pol Malé i Besora, Albert Espuga Leal, Ernestes Melniques, Noa Gangolells Alcázar, Lídia Leonard Melero i Júlia Bombaí Testagorda, acompanyats de l'entrenador Carles Domènech
i de la directora del centre, la senyora Erika Basset, i del senyor Lluís Xavier Figueró, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Solsona, que té l'entrega dels reconeixements. Continuem amb la categoria d'equips federats. Futbol base Solsona Arrels, infantil masculí. L'infantil masculí A va obtenir el campionat de Lliga de segona divisió grup 29 i conseqüentment l'ascens a primera divisió després d'una lliga molt disputada fins a les últimes jornades. Demanem que pugi a l'escenari els esportistes Ferran Terricabres Rovira, Bernat Carrera Jounou, Denis Marian Lungu, Gerard Redorta Bosch, Ivan Pérez Torrecir, Roger Anglarín Casafont, Àlex Estany Medina, Pol Rivera Ramallat, Robert Ferrer Freixas, Marçal Cardona Simón, Lleí Mujal Sánchez, Jan Andreu Enrique, Albert Altariba Ramells, acompanyats del seu entrenador Àlex Novelles i el delegat de l'equip, Manel Estany, i dels representants del club, senyora Esther Mascaró, senyor Ernest Estany, i del coordinador esportiu Albert Viladric, i de l'il·lustríssima Sara Alarcón, presidenta del Consell Comarcal del Solsonès, per fer entrega dels reconeixements. Tu fas que pensa tu fas que no fas que només tu tombes tots els meus. Tu fas fugir les penes, tu fas que tot tingui un sentit, fas que s'encengui aquesta nit. Si estic amb tu sento que cada dia serà millor que ahir, fas que les nits ballin hores i hores i que els dos cremem per dins, somiem fent ballar les estrelles. Fas que s'encengui aquesta nit.
Bé, seguim doncs amb els reconeixements a la trajectòria esportiva individual. Comencem doncs amb el Roger Comas i Inés. Demanem que pugin a l'escenari els senyors Ricard Manzano, Jordi Padró i Pep Vila del Club Bàsquet Solsona. En Roger Comas ha estat un exemple d'esportista que ha destacat per la seva llarga trajectòria de compromís amb un club esportiu, el Club Bàsquet Solsona, amb una trajectòria d'un quart de segle defensant-se en l'equipació taronja i negre i participant, a més, en les diferents activitats socials i esportives de l'entitat. Val a dir que el Roger és fill d'en Jordi Comas, un dels esportistes fundadors del Club Bàsquet Solsona, que va jugar en el primer equip masculí federat de l'entitat i que va ser, igual que ell, un gran anotador. Es va iniciar a l'escola de bàsquet del club als 8 anys, a la temporada 93-94. Des de llavors va anar passant per totes les categories d'edat del bàsquet. Premini, mini-infantil, preinfantil, infantil, cadet, júnior i sènior, acabant el seu dilatat recorregut com a capità del primer equip del club. Ha estat el jugador que més partits ha disputat amb la samarreta del club i que més punts ha anotat. Però, referint-nos al Roger, cal mencionar que no només el minut d'anys de pràctica esportiva, sinó també la seva qualitat tècnica com a jugador de bàsquetbol. Ha sobresortit com un excel·lent jugador i un gran encistellador, ja que el seu rècord d'anotació personal en un partit ha estat de 52 punts. En la seva posició natural d'escorta ha estat sempre un jugador temut i respectat pels rivals. Podem destacar d'ell les entrades a la cistella, les seves bombes, l'eficàcia des de la línia de tirs lliures. Ja en el campus d'Elite Jove havia guanyat el concurs de tir lliure amb una sèrie de 10 de 10 i sempre ha mantingut un alt percentatge d'encert. És un jugador que ha deixat una gran empremta en el Club Bàsquet Solsona, per compromís i per qualitat esportiva. El Roger ha estat un model a imitar per les seves noves generacions de basquetbolistes i mereix un reconeixement especial en el present edició de la Nit de l'Esport. Demanem que el senyor Roger Comas i Inés pugi a l'escenari acompanyat de l'il·lustríssim Francesc Sabanés, diputat provincial, per fer entrega del reconeixement. Com una làmina glaçada de records i presons, et fa por trepitjar-lo al cau davant. Si et desfals entre els teus preus i no saps què t'espera, seràs capaç de superar-ho lluny de l'oblit. Si te'n vas no tinguis por de tot el que deixes enrere, avui seràs capaç d'acabar-ho amb un tret. Si te'n vas no tinguis por que tot el que acaba comença avui serà un dia nou, sabràs dir adéu. Tot seguit acabarem l'acte amb l'última categoria d'esport d'individual d'alt nivell amb Albert, Cardona i Mascaró. En la passada temporada l'Albert va quedar segon classificat en el Trofeu Nacional de Cross Country en categoria Sènior B4 Temps. Miquel, Pujol i Canal va quedar segon classificat en el Campionat de Catalunya d'Enduro Junior Open. Demanem a l'Albert i al Miquel que ens acompanyin a l'escenari acompanyat del president del Motor Club del Solsonès, el senyor Ramon Andreu, i de l'il·lustríssim senyor David Rodríguez, alcalde de Solsona, per fer l'entrega dels reconeixements. Yeah.
Abril, el d'Arriba i Solà. Aquesta jove esportista solsonina adscrita al Futbol Club Barcelona rep per primera vegada nominació dins d'aquesta categoria pels seus èxits esportius dins del món de l'atletisme. Primera posició en la prova de 300 metres llises en les categories sub-16 i sub-20, a l'aire lliure i primera classificada en pista coberta. Segona posició en la prova dels 3.000 metres llisos en el Campionat de Catalunya de clubs sub-20 en pista coberta. I per acabar, una meritòria 50a posició en el Campionat d'Espanya en pista coberta. Demanem a l'Abril que ens acompanyi a l'escenari i la presència del senyor Albert Bajona, conseller comarcal d'Esport, per fer entrega del reconeixement. Són quatre jugadors de diferents generacions del club de Villes Olius que aquesta temporada han assolit unes bones fites. Comencem amb el Marc, que va assolir el tercer lloc en circuit individual de Catalunya en la categoria sub-25. El Pol ha quedat campió del circuit individual de Catalunya en la categoria alevín. El seu germà, l'Abel, ha quedat tercer del circuit individual de Catalunya en la categoria benjamí i la Dolors, que va assolir la primera posició en el circuit individual de Catalunya en la categoria sènior. Demanem que el Marc, el Pol, l'Abel i la Dolors, acompanyats dels senyors Kun Balcany i Toni Márquez, pugin a l'escenari i del senyor Lluís Xavier Villaró, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Solsona, per fer entrega dels reconeixements. I sona una cançó que em parla de tu. Pròpia de la joventut. Volíem tornar a escriure les normes del joc. El guió d'una pel·lícula amb el desenllaç més dolç. Aleix Urrit Muñoz, Nil Bantolra Rodríguez, Nil Aliste Moreno, Amina Sabli Casan Mesbar, Unai García Barón, Michael Feset Alves, Ethan Fernández Rodríguez, Pol Lucián Vindén, els germans Pol i Marc Ribes Tàpia i el seu entrenador en Jorge Monteagudo da Silva. Enguany tenim 11 representants del club Taekwondo Solsona, que després de dur a terme una dura i trepidant temporada han fet diferents podis en el Campionat de Catalunya en la categoria infantil. Nil Bantolra, Nil Alist
Esté, Amina, Sagli, Unai García, Michael Fecet, Isan Fernández, Pol Lucián, Vindain i els seus germans Pol i Marc Ribes. L'Aleix Urrit s'ha proclamat campió d'Espanya Universitari 2018 i per acabar destaquem els èxits esportius assolits pel seu entrenador, en Jorge Monteagudo, que es va proclamar campió d'Espanya 2017 i 2018 en la categoria de Hapkido. Demanem que tots els taekwondistes acompanyats del seu entrenador, senyor Jorge Monteagudo, pugen a l'escenari i l'il·lustríssima Sara Alarcón, presidenta del Consell Comarcal del Solsonès, per fer la prega dels reconeixements. Aquests tres ciclistes de l'equip Club Ciclista La Torreta Bike han aconseguit a la temporada passada bons resultats esportius. En Víctor s'ha proclamat tercer classificat del Campionat de Catalunya de ciclocross en la categoria Prebenjamí Promesa. El Juan s'ha proclamat campió de Catalunya de BTT, campió d'Espanya d'aquesta modalitat per equips i tercer classificat per seleccions i a més ha assolit la primera posició en el Campionat de Catalunya de ciclocross. I en Marc ha assolit el subcampionat de Catalunya de ciclocross. Demanem que en Víctor, en Juan i el Marc que pugin a l'escenari acompanyats del Juan i de l'il·lustríssim senyor David Rodríguez, alcalde de Solsona, per fer entrega dels reconeixements. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho, and I just scream in my mind. Oh, she's hot but a psycho, so let me shoot right though. At night she's screaming, I'm on my mind, I'm on my mind. She make you curse, you see your blessing. She'll rip your shirt, within a second. You'll be coming back for seconds. With your pain, you just can't help it. No, you play along, let her lead you on. You'll be
I per acabar aquesta categoria, repassem la trajectòria esportiva d'en Max Soler i Bernadic. Aquest jove esportista adscrit al club BTT Vall de l'Hort va assolir el campionat d'Espanya de trial en la categoria promesa i la tercera posició en el campionat de Catalunya en la categoria de trial benjamí. Demanem al Max que ens acompanyi a l'escenari acompanyat del seu pare i l'entrenador, Josep Soler, de la senyora Helena Camarassa en representació del club BTT La Vall de l'Hort i del senyor Albert Bajona, conseller comarcal d'Esports, per fer l'entrega de reconeixements. Un jutge canviant el dia, una mirada amb somriure, és un instant, un moment, i ja ho veus com diferent, la cosa t'omple de vida, de cop torna l'alegria, has remuntat la partida, i allò que et va preocupar, de cop passa a segon pla, i ara no es pensa energia. Singing, we my mare on the soul, I see her, a missionary's in
Gràcies.